Bonjour, aujourd'hui c'est les 10, le 11, non le 12 je pense. Ouais, c'est le 11 de mars de 2018 et voilà, j'ai essayé à la France un dernier temps de trouver les gens, les associations pour changer mon prénom, pour mettre Alexandre Loïc et también mi nom de famille est Prat de Jovet. J'ai essayé à la France, j'ai passé beaucoup d'années también pour travail, pour beaucoup de choses. Mais voilà, comme c'est trop cher, il y a une bureaucratie qui est trop longue et que je ne sais pas, ça dépend de les idéologies, de les politiques, de les gens qui sont énormes. Et voilà, je suis à Barcelone, à ma ville natale, que beaucoup de gens disent non, est-ce que dans tes papiers, c'est quoi, l'Espagne, la grande? Bon non, je suis catalan et charnego, que j'ai arrivé ici en 2005, voilà, après 2005, après de la libération, après d'avoir le droit à être gwyn ou à aimer les femmes, pas parler encore de la transsexualité, non? Ou de mon genre, de mon expression de genre. Donc voilà, ça passe beaucoup de choses. Donc l'unique que je peux faire, c'est prendre ça et me l'accrocher dans mon cou, voilà, ici. Et voilà, c'est tout avec mon prénom, que c'est 5 euros, ici à Place Université à Barcelone. Et je ne sais pas toutes les procédures qu'il faut faire aussi ici à la grande, mais voilà, il y a la Catalogne qui est jodida. Je le dis en castellà pour les castellans. Et voilà, c'est tout. Voilà, donc voilà. A la gent que me va estar, voilà, voilà, à la gent, à ces gens que je vais rencontrer, que je suis fière d'avoir rencontré ces gens, parce que sinon je ne serais pas comme je suis aujourd'hui. À les gens de Grenoble, de Marseille, de Lyon et d'autres coins de la France, voilà, qui sont dans une situation meilleure que la mienne, mais bon. En català, voilà, bon, bona nit, avui és l'11 de març de 2018 i com la burocràcia és molt gran i si no tens calés, si estàs en una posició no privilegiada per triar els advocats o per anar a un altre país o per canviar el teu nom i els teus cognoms, bon, si me'n passa una cosa o una altra cosa tinc el meu nom, els meus cognoms, perquè així va passar. 2005, a l'any 2005 vaig fer el coming out, vaig estar en una dona i després en altres dones i després vaig a trobar amics, una mica d'amics, vaig a comprendre el sistema, els privilegis, gràcies als gais, els gais viurem bé i nosaltres estem encara no cap a dalt, no? És així el món. Doncs vaig a fer avui això, Alexandre Loïc Prat de Jovet, després d'una manifestació que és la meva elecció, és la meva opció, perquè són les meves idees i persona m'ha pagat, sinó que vaig a llegir, jo penso que és just, el mateix que jo lluito per la meva vida o per altres coses que jo sí que tinc una empatia, unes coses o unes idees o unes coses. Jo no puc, per al país que me va veure néixer, el País Valencià, la Catalunya i també altres llocs, i que també després van estar amb mi quan jo vaig arribar, perquè no volia retornar a la gran d'Espanya, jo no volia retornar als meus pares ni a la meva família catòlica feixista, molt de dretes i altres coses. Per tota aquesta gent que va estar amb mi, que potser me va jutjar i me va dir per què fa això, no tinc cap altra, això i me lo met així, no és una creu, no és una altra cosa, és simplement el meu, el que soc, i estic content. No puc, potser prenar més testosterona per als papers, potser no puc fer l'operació del meu pit i me fer l'operació a la França o així, no ho sé, no ho sé, però això jo puc fer. L'acció directa i el que podem fer cada dia, això és el que jo faig i el que jo estic molt orgullós de lo que vaig a ser ahir, així a Barcelona, una lesbiana
i avui entrant que estima les conis, que estima les dones, i que és molt tímid i que té moltes por, que no és la meva culpa i que lo sé, això és tot, i gràcies a la gent que jo estimo, i que l'estimo perquè l'estimo, això és tot, no és que per altra cosa, no és una... És que lo comprem molt bé i jo crec en la justícia, i si no hi ha una justícia que ve de cap a dalt, vindrà de cap a baix, i vindrà una justícia o en honor a aquesta gent que són diferents a mi, pot ser, que creuen en Déu, que són catalans que creuen en Déu i que estan molt lligats i que tenen molts problemes, com jo també els tinc, que jo estaré tot el temps fins sempre amb aquest tipus de gent, com també altre tipus de gent diferent, que tenen molts problemes simplement perquè hi ha gent que diu que és diferent. Doncs això és tot, i si a plaça Universitat de Barcelona el color una mica transparent, una mica rentea, una mica així, no? El color una mica de l'amor de les dones, perquè estimo les dones, i sempre també com a les independentistes catalans, com a la gent catalana que va lluitar molt, com molta gent d'altres col·lectius, i això és tot. I si a plaça Universitat, fet. Doncs les flors, perquè estimo els conis i perquè estimo els catalans, perquè estimo la vida, perquè estimo la gent, soc molt tímid i tinc molta por, molta por per els espanyols, molta por per els francesos, per la gent que s'aprofita de la gent pobra, no com els catalans, clar. Adéu.